Estic supercontenta sempre que començo a gravar perquè dic, la cosa està funcionant, està anant avant i us dono la benvinguda de nou al meu canal, a Canal Malaya, i comencem, no vull allargar-me perquè després veig que els meus vídeos duren més que els de la resta, m'enrotllo molt, collo galà, abrevia, anem a ser concises, clares i anem a anar al gra. El tema d'avui són els horòscops. Potser ens interessa a molts perquè els joves, sobretot, són qui més consumim aquest tipus de pseudociència. Jo sóc la primera que no em crec res que no estigui demostrat per la ciència i que a més ho critique. Però també sóc la primera que quan ix el seu signe o quan veu un post d'Instagram, un tuit de zodíacos, sabeu que no sé pronunciar la Z en castellà? Zodíacs. Capricorn, avui tindràs un dia alterae. Ves en compte amb les teues amigues. L'amor de la teua vida, no, o sigui, és que soc tonta, soc una hipòcrita. Per això, com és un tema que em fa gràcia, que em pica la curiositat, he decidit criticar-ho, però des d'un argument molt vàlid. Qualsevol signe del zodíac, sigues quin sigues, va a servir-te. El que passa és que nosaltres sempre llegim el nostre i diguem, hòstia, claro, és que sóc jo. Per què t'has de creure el que estiga escrivint un senyor o una senyora des del sofà de sa casa? Que tots són iguals, i ara vos ho vaig a demostrar. Però a part d'això, abans de començar a analitzar cada horòscop, m'agradaria desmitificar un poc la imposició i la justificació dels horòscops en absolutament tot. A mi m'han arribat a dir, sí, Gala, és que el teu caràcter és fort perquè eres capri. I dius, en quin moment de la vida m'he ajuntat jo en esta persona? Espereu. També he arribat a sentir un amic meu que justificava que li havia fotut les banyes a la seva parella perquè era Àries i els Àries han nascut en una època de l'any on els astres tenen una posició... Perdona, jo sóc amiga teua? És que mos creiem qualsevol cosa. Jo estic així per desmitificar un poc els horòscops i fer-vos veure que ens estan enganyant. Anem a començar amb el meu. Suposo que ja us haureu assabentat perquè en els 2 minuts que duem de vídeo he dit 4 vegades que sóc Capricorn. Ahí és on deia abans que sóc una hipòcrita perquè no em crec res d'aquestes coses, però després vaig fardant per ahí que sóc Capri. A la pàgina web diu: avui pots tenir una sorpresa relacionada amb l'amor. Estàs a punt de tenir un canvi molt important. No cal que diga que la sorpresa en l'amor no l'ha tinguda, no? I a més he llegit en altres comptes d'Instagram que hi ha una persona que està super enamorada de mi i que no me vol dir. No vos cregueu aquestes tonteries. Si no vos ho diuen és perquè no vos volen. Quin sentit té reprimir els sentiments? Esta persona no existeix, Gala, i ningú està enamorat ni enamorada de tu, a ningú li agrades i no t'ho està dient. No el cregues el que diu l'horòscop. Però és que la millor part és esta. Avui pots tenir una sorpresa, possibilitat. L'horòscop ni t'ho afirma ni t'ho desmentix, perquè si no passa, era una possibilitat. Si passa, també era una possibilitat. L'adverbi pot ser és vàlid per a qualsevol situació. Pot ser siga multimilionari, pot ser aparega l'amor de la teva vida, que no existeix, deixem-ho clar. N'hi ha 1000 possibilitats, per tant, no ha sigut un horòscop encertat. Estic molt decebuda en el meu horòscop. Una vegada més demostra que són una caca. Anem en Aquari. A vegades és millor dir que no que un sí a mises. Et sentiràs millor si et negues a fer el que no vols. Senyora que ha escrit això, gràcies per haver escrit aquesta obvietat, però ja som majorets per saber que les coses no es fan a mitges i que si no vols fer una cosa, no la facis. Aquari, fatal. Peixos. La teua salut ha de passar al primer pla. Comença a cuidar-te molt més. Analitzem per parts. Lo de comença a cuidar-te molt més, clar està, perquè acabem d'eixir d'una pandèmia mundial. Hem estat 3 mesos tancats en casa. No hem fet esport. Hem menjat el que mos ha donat la gana. No mos hem cuidat perquè no t'has cuidat. Clar que has de començar a cuidar-te ara. És que és tots els horòscops. Estes frases tan generals? No. Àries, pren-te més seriosament tot el que estigui relacionat amb l'economia. Ara no és bon moment per invertir. Òbviament no estem en un bon moment per a invertir, però és que ni Àries ni ningú, perquè estem en meitat d'una pandèmia mundial on l'economia se n'està anant a la merda. L'horòscop li pot valdre qualsevol persona. Si us parareu a analitzar i fer un examen de consciència dels horòscops, veuríeu lo ridículs que podem arribar a ser. Taure. Si avui et deixes portar pels instints,
pots tenir sorpreses molt agradables. Tornem en la possibilitat, que no ho afirma, perquè si diu que tens un dia superagradable i no el tens, li tiraràs la culpa a l'horòscop i això no ho volen. Però és que esta frase, la següent, és la que té la potència del signe. Escolta la teua veu interior. Primera de tot, si escolteu una veu dins vostre, aneu al psicòleg, punt i a part. Segon, sona super sectari, vull dir, jo crec que esta frase la podria dir el retorn del meu poble. Jo, si tinc alguna veu interior, com diu així, que sapigueu que no m'ha contestat, perquè de vegades parle sola, si em contestara algú em preocuparia, i en cas que la tinguera, la meva veu interior em diria: Gala, obri la finestra i tira pel balcó, que no pots més en esta calor, tens un trasllat a Barcelona en una setmana, no tens absolutament res clar, caos, caos, caos. Menys mal que no tenim una veu interior, perquè si jo ja no em suporto a mi mateixa, com per suportar a una veu dins de mi. Fatal. Este horòscop, fatal. Bessons. Pren les regles de la teua vida sense por del futur. Ara viu el present. Tindràs noves oportunitats laborals. Bàsicament haguem pogut posar bessons, 2 punts, carpe diem. Ben mirat, crec que és l'horòscop. En més sentit, perquè hi ha gent que es queda anclada en el passat. No, penya, carpe diem, tempus fugit i tots els tòpics literaris que ens ensenyen en primer de batxillerat és per alguna cosa. Però com podem veure una vegada més, serveix per a bessons i per a qualsevol persona d'aquest món. Que no el quedes en el passat, que superes a la teua exparella, superes el suspès de cotxe de la setmana passada, que no has entrat en la carrera que volies, no passa res, anem a una altra. El teu crush no el contesta? Busca't-en un altre, que carpe diem, penya. Cranc. No t'aïlles professionalment. La connexió amb les persones del teu gremi t'ajudarà a obrir nous horitzons. És que cada vegada que llegeixi abans els horòscops hem de ser ben més. Al principi he començat i dic, que mal, per què he triat aquest tema per a fer el vídeo? Però és que seguisc avançant i dic, hòstia, és que la cosa va pitjor. És que sou cranc. Sigueu més simpàtics en la gent que treballa amb vosaltres, us ajudaran. Ànim! El lleó, este horòscop m'agrada. No t'avergonyeixes si quan veus aquella persona notes papallones a l'estómac. Desinhibeix-te i deixa't portar. Espera, anem a veure. Si tu estàs quedant amb una persona al principi i no notes papallones en l'estómac, és que no tens sentiments, perquè tothom ens posem nervioses o nerviosos cada vegada que anem a quedar amb la persona que ens agrada. Però si jo em poso nerviós quan veig alguna persona guapa pel carrer que em somriu, però com no vaig a... Esta frase primera, superanul·lada, superanul·lada. La segona part de l'horòscop, desinhibeix-te i deixa't portar. Gràcies pel consell. De fet, aquest consell ja l'havia llegit abans en Taure. Fent un còpia-pega. Podria fer-ho jo perfectament. Verge, no has de sentir que estàs utilitzant una persona si ella t'està ajudant de manera voluntària. Òbviament, si t'està ajudant de manera voluntària, tu ho saps. I si una persona està aprofitant-se d'una altra persona, eixa persona també ho sap. Crec que és el pitjor consell que m'han donat mai. Entre totes aquestes coses i tot aquest positivisme que pareix Mr. Wonderful, no agrairíeu un horòscop per a pessimistes? Jo agrairia moltíssim llegir un dia el meu horòscop i que em diguera: Gala, vas a tindre un dia de merda. Vas a començar el matí estampant-te el cotxe contra la farola. La teua parella, no sé quina, va deixar. Vas a suspendre l'examen que t'has estat preparant 4 mesos. Així, si tot això no em passa, doncs tinc un dia supercontent. En canvi, si em venen com que tot va ser superguai i he de passar del món i anar a la meua i després em doni un zasca, no. Per tant, jo sempre em poso el pitjor per després anar a lo millor. El consell que us ho acabo de donar jo és millor que tots estos horòscops de merda que no porten enlloc. Balança. Mira cap al futur amb optimisme i veuràs que no tot és tan negre com creus. Has de creure més en la sort. Exactament, igual que la de Bessons. Torna a la frase que he dit 40 vegades en aquest vídeo. Aquesta frase li serveix a tothom. Sigues positiu, tot anirà bé, no t'enfades, oblida del mal rotllo. Pareix que ho haig assignat Mr. Wonderful, també us ho dic. Hòstia, és que estic farta ja i no podem anar en les expectatives de Mr. Wonderful perquè no mos eixirà tot tan bé. I això ho hem de saber, hem de ser realistes. Escorpió. Avui tindràs molta energia i animaràs tothom que s'apropi a tu. És el millor dia per regalar somriure. Mr. Wonderful és Mr. Wonderful. És l'horòscop que més es pareix a un llibre d'autoajuda.
És el millor dia per regalar somriures. I si se m'ha mort la tortuga, què? Pues no tinc ganes de somriure. És l'última, menys mal hem arribat. La vida tornaré a llegir-me un horòscop. Busca que les teves eleccions portin algun tipus de benefici a la teva vida. D'aquesta manera et sentiràs més útil. Per favor, qui en la vida fa alguna cosa per no obtindre algun benefici? Si estem fent alguna cosa encara que siga cagar, és per algun benefici. I, òbviament, si et sents inútil i fas alguna cosa per obtindre alguna pèrdua i no algun benefici, no és que et sentes inútil, és que eres inútil. Les accions que fem cada dia són per obtindre beneficis. Aquest horòscop no li trobo cap sentit. Senyor, senyora que està fent els horòscops, a la pròxima t'ho cures un poquet més. Bàsicament, tornem al principi. El consell que vull dir-vos és que no us fieu mai dels horòscops perquè, com podeu observar, us poden servir tots. Espero moltíssim que hàgiu après com jo. Un betonet molt fort, us estime a tots, als que no m'estimeu també. I ens veiem la setmana que ve. I que hi ha un sorteig pendent. En recordeu-vos. Adeu, galetes!